Benvinguts, soc la Mar i avui dins el tema d'equilibris iònics veurem el que són les reaccions de precipitació. Veurem com podem calcular si aquest precipitat es crearà o no. També veurem la precipitació selectiva, és a dir, un dels mètodes de separació de ions, i finalment veurem com es poden dissoldre un altre cop aquests precipitats. Primer de tot, doncs, definim què és una reacció de precipitació. Serà aquella que tenim ions en solució i que es combinen entre ells per formar sòlids insolubles. Veiem-ne un exemple. Si tenim iodurs i plom 2 dissolts en aigua, doncs ens formaran diiodur de plom, que serà sòlid. Formaran aquest precipitat dels ions, ens forma un sòlid. Quan pot passar això? Doncs, per exemple, si jo tinc dues sals que són solubles, com per exemple iodur de potassi i nitrat de plom, al ser sals solubles, en estar en aigua, les trobarem dissociades. Llavors, si tenim tots aquests ions junts dins una dissolució, doncs, al tenir els ions que necessitem per fer el precipitat, doncs aquests ions que tenim aquí, el iodur i el plom 2, doncs reaccionaran i aquí crearan aquest precipitat que havíem dit abans. Llavors ens apareixerà aquest precipitat i ens quedaran els altres ions sense reaccionar. Llavors aquests dos ions que no han reaccionat i ens han quedat de la mateixa manera els podem anomenar ions espectadors. Anem a veure ara com podem saber si en aquell cas es crearà el precipitat o no es crearà. Doncs ens haurem de fixar per un costat amb el producte de solubilitat. Com que això són equilibris, funcionarà de la mateixa manera que el tema d'equilibris. És a dir, nosaltres volem que es desplaci aquesta reacció cap on hi ha el precipitat. Llavors, perquè passi això, hem de calcular la QS, és a dir, seria el producte de solubilitat, però quan tenim les concentracions que no es troben en equilibri, si quan faig aquest càlcul em dona que és més gran que el producte de solubilitat, doncs llavors això ens indicarà que precipita. Per tant, trobarem el precipitat. Anem a fer un exemple. Anem a veure si aquest compost precipita o no en diferents situacions. Però primer de tot haurem de saber el seu producte de solubilitat. Imaginem que tenim aquestes dues quantitats, aquestes dues sals solubles amb aquestes dues concentracions. Què hem de fer per veure si precipita o no? Doncs hem de calcular el que hem dit, la QS, i comparar-la amb el producte de solubilitat. En aquest cas, per poder saber la fórmula de QS, doncs primer de tot el que miraré és com és la reacció de precipitació. Llavors, com veig que és aquesta la reacció de precipitació, sabré que la QS serà la concentració dels dos ions quan no es troben en equilibri. Llavors, d'aquí hauré de treure aquesta informació per tal de calcular la QS. Estequiomètricament veig que per cada clorur tindré un de calci, per tant, fixant-nos que tinc 0,1 decímetres cúbics de la solució del clorur, d'aquí podré treure la quantitat de mols, però he de tindre en compte que és una concentració i ara tinc més volum, tinc el doble, ara tinc 0,2 decímetres cúbics de solució. Ara simplement transformo amb la concentració de la sal, que sé que per cada 1 decímetre cúbic tenc 0,002 mol, en aquest cas ja puc posar de calci. Per tant, puc veure que la concentració del calci és 0,001 molar. Faig el mateix per l'altre ió, i ara ja tinc aquestes dues concentracions que necessito per calcular la QS. Doncs QS serà 0,001 per 0,002. Per tant, és igual a 2 per 10 a la menys 6. Recordeu que no té unitats. Ara la podem comparar amb la KS i veiem que QS és més petita que KS. Fixem-nos que era 2,4 per 10 a la menys 5, que aquí només és 2 per 10 a la menys 6. És més petita, per tant, no es produeix aquest precipitat, perquè la QS és més petita que la KS. Ara torno a fer el mateix, però he canviat aquestes concentracions. La QS tindrà la mateixa fórmula, ara simplement utilitzaré diferents concentracions. Si fem exactament el mateix procés que hem fet antes per calcular les concentracions dels ions, veurem que en aquest cas em dona 0,01
i 0,01. Per tant, això serà 0,01 per 0,01, que és igual a 10 a la menys 4. Què passa ara? Que aquesta QS sí que és més gran que la KS, per tant, precipita. I la pregunta que ens podem fer ara, si veiem que precipita, és quina quantitat de precipitat obtindrem. Llavors, per calcular la quantitat de precipitat que obtenim, el que hem de fer és utilitzar el concepte d'equilibri, ja que realment això són equilibris. Hem de pensar en les concentracions inicials, quan serien equilibri, d'aquesta manera podré saber la quantitat de precipitat que tinc. Inicialment, com hem calculat just abans, tinc de cada un d'aquests ions 0,01 molar. Llavors, si això reacciona i va cap al precipitat, en equilibri, el que haurem perdut d'aquests ions és una certa quantitat que no sabem quant és, però és la mateixa quantitat de precipitat que hauré obtingut. Per tant, aquí tinc les concentracions que tindrien equilibri, per tant, ho puc relacionar amb el producte de solubilitat. Llavors, aquest producte de solubilitat seran les concentracions dels dos ions en equilibri, que en aquest cas sé que aquest producte de solubilitat és 2,4 per 10 a la menys 5 i que aquestes concentracions són iguals, per tant, ja puc posar al quadrat 0,01 menys x al quadrat. D'aquí puc aïllar la x, veient que x serà 0,01 menys arrel quadrada de 2,4 per 10 a la menys 5 i, per tant, val 5,1 per 10 a la menys 3 molar. Recordem que aquí sí que té unitats, és una concentració. Quan tinc una concentració i sé que tenia en total de dissolució 0,2 decímetres cúbics, doncs podré obtenir quants mols tinc. Llavors, tinc 0,2 decímetres cúbics de solució, sé que la concentració és que per cada un decímetre cúbic 5,1 per 10 a la menys 3 mols i sé que si miro la fórmula i calculo la seva massa molar, puc saber que cada mol de sal són 136 grams. Per tant, en total ens donaria 0,14 grams de precipitat. Les reaccions de precipitació també ens poden servir com a mètode de separar els ions. Per què? Doncs resulta que cada compost tindrà un producte de solubilitat diferent, una KS diferent. Doncs utilitzant aquesta propietat nosaltres podem aconseguir separar els ions. Veiem-ne un exemple. Si nosaltres volem separar aquests dos ions, sabent que tenim aquestes dues sals, doncs el que podem fer és afegir, per exemple, el nitrat de plata. Per què? Perquè la plata del nitrat podrà reaccionar amb aquests ions i precipitar. Què passarà? Que no precipitaran alhora, perquè una substància i l'altra tenen un producte de solubilitat diferent. Anem a veure, doncs, com podríem veure quin és el primer que precipita. Per això, el primer que hauré de tenir són les dues reaccions i, sobretot, els seus productes de solubilitat. D'aquesta manera, jo puc veure quins dels dos necessita més o menys concentració de plata per tal de precipitar. Llavors, el que necessiti menys concentració serà el primer que precipiti. Llavors, el que faig és plantejar la KS de cada un d'ells i aïllar la concentració de plata que necessito perquè precipiti. Si faig el càlcul, sé que la KS és 1,8 per 10 a la menys 10, dividint la concentració del clor que ve del clorur de sodi, per tant és 0,1 degut a la seva estequiometria, i això em donaria que necessito una concentració de plata de 1,8 per 10 a la menys 9 molar. Ara faig el mateix amb la segona reacció, també calculo el seu producte de solubilitat. Aquí em compte que tenim un quadrat, ja que necessito dues plates, i faig el mateix. Aïllo la concentració de plata per veure si serà més gran o més petita que en l'altre cas. Una vegada fet els càlculs, he d'observar els valors de concentració de plata que necessito perquè precipiti cada un dels compostos. Veig que pel primer només necessito 1,8 per 10 a la menys 9, en canvi pel segon necessito 5,1 per 10 a la menys 6. Necessito més concentració en aquest cas que no cas en el primer. Per tant, què voldrà dir això? Que el primer que precipitarà serà el clorur de plata. Llavors, si el faig precipitar, el que estic fent és separar els ions d'un i de l'altre. Per acabar, veiem com podríem tornar a dissoldre aquests precipitats.
Com que són equilibris i el que volem és desplaçar l'equilibri cap als ions en comptes de cap al precipitat, haurem de tenir en compte el principi de Le Chatelier, que si jo faig un canvi, aquest intentarà contrarrestar-lo. Llavors, en el cas dels precipitats, per tal de dissoldre's, el que ens caldrà és disminuir la concentració dels ions que tinc en equilibri. Podem fer disminuir aquestes concentracions en dos tipus de reaccions. Una reacció àcid-base o reaccions de formació de complexos. Vaig a mostrar-vos els dos exemples. Si tinc aquest equilibri, jo el que vull per tal de redissoldre aquest sòlid és disminuir la concentració d'aquests ions. Com ho puc fer? Doncs si jo afegeixo un àcid, aquí el que aconseguiré que el carbonat reaccioni i per tant disminuirà aquesta concentració, per tant l'equilibri es desplaçarà cap a la dreta i s'estarà dissolent un altre cop aquest precipitat. Llavors, el que hem dit, afegint un àcid, aquest ió reacciona, per tant el que faig és disminuir la concentració i per això aquesta reacció haurà de desplaçar-se cap a la dreta i s'estarà dissolent el precipitat. Ara hem vist l'opció amb un àcid, però també tenim l'opció de fer reaccionar i crear un complex. En aquest cas, per exemple, jo puc fer reaccionar la plata amb l'amoníac i crear un complex. Això també farà disminuir la concentració d'aquesta plata perquè el que he dit, si faig reaccionar la plata amb l'amoníac, obtinc un complex que el que estarà fent és captar ions plata, per tant m'està disminuint aquesta concentració, degut a l'addició i a la reacció de complex. Si disminueix aquesta concentració, segons el principi de Le Chatelier, el que passarà és que aquesta reacció anirà cap a la dreta i, per tant, aquest sòlid s'estarà dissolent. Doncs fins aquí l'explicació d'avui de les reaccions de precipitació. Hem vist que era una reacció de precipitació, com puc predir si precipitarà o no, també hem descobert la precipitació selectiva i, finalment, hem vist aquesta dissolució dels precipitats. Si us ha agradat el vídeo, us demano, si us plau, que poseu un m'agrada, que si us agrada el canal us hi subscrigueu i que deixeu tots els comentaris que tingueu o dubtes o ganes de fer altres temes aquí. Moltes gràcies!